dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er hills we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit bright. Oh, what sport to ride and sing a sleighing song tonight. Família, aquest Nadal us esperem a tots al Museu del Mar de Lloret. Hem preparat un munt d'activitats i de sorpreses per a tots vosaltres. Si voleu aprendre a fer nussos mariners, si us agrada la papiroflèxia i els contes, si voleu fer un tió de suro i si voleu guanyar el vostre primer carnet de detectiu, us esperem el dia 29 i 30 de desembre, 2 i 3 de gener a les 5 de la tarda al Museu del Mar. I el dia 3 no us oblideu de portar les cartes perquè tindrem la visita del Patge Reial. Us esperem. Bones festes. Horse was lean and lank, misfortune seemed his lot.